Hola, nens i nenes! Passeu, passeu! Que sabeu qui sóc? Soc el Follet Margarit i visc a Can Margarit. Treballo dia i nit perquè el temps li trec profit. I jo. Sí, tu i també, jo. Namir, a tu ja et coneixen. I sabeu per què estic aquí? A veure, qui arriba d'aquí a pocs dies? Ho sabeu, oi? Sóc jo? Sí, tu també, però els més importants són els Reis Mags. Ja estic preparant-ho tot per la seva arribada. I una de les primeres coses que faré, juntament amb l'ambaixadora Namir, és fer-vos arribar les cartes perquè pugueu escriure els vostres somnis i desitjos. I així les podreu entregar directament als Reis Mags. Follet, però els hi explicaràs com ho han de fer. Ai, clar, ja vaig. Oh, que impacient. Al campament reial trobareu Melcior, Gaspar i Baltasar, que estaran molt contents de rebre les vostres cartes. Sobretot, heu de saber que serà l'única oportunitat per donar-los-hi. I trobareu les dates a les xarxes socials, al programa nadalenc, als cartells, a la web de l'Ajuntament, o podeu trucar a Can Margarit, o a l'OAC, quin mareig! I veniu a la cavalcada! Quins nervis! Ens veiem aviat!